Les croquetes de rostit són boníssimes. Salpebrem la carn i l'enrossim. Afegim la canyella, les herbes, l'all, la ceba, el tomàquet i el vi ranci. Deixem rostir uns 30 minuts i afegim els fetges i els ceps hidratats i ho deixem uns 10 minuts més. Piquem el rostit i ho barregem bé. Sofregim la ceba, desfem la mantega i afegim la farina a poc a poc. Mullem amb una mica de llet i afegim la carn. Corregim de sal i pebre, la nou moscada i la resta de la llet. Barregem bé. Posem en una safata, filmem a pell i reservem a la nevera. Fem porcions d'uns 35 grams, els donem forma i les enfarinem. Arrebossem amb ou batut i farina de galeta. Reservem en una safata que es pot congelar. Les fregim i les gaudim encara calentes.